10 hores de donacions ininterrompudes. Això és el que ha viscut Terrassa aquest dissabte en el marc de la campanya Els bombers t'acompanyen a donar sang, de Bombers amb Cor, en què la nostra ciutat ha estat l'escenari de cloenda. Durant més de 20 dies, 47 parcs de bombers i 28 municipis d'arreu de Catalunya s'han adherit a la causa. L'objectiu eren les 2.000 donacions, número que ja s'havia superat en el penúltim dia de campanya. La gent s'ha fet seva d'aquesta campanya. La gent veu que som bombers que fem aquesta solidaritat amb el banc de sang per aconseguir sang pels nostres malalts. És la cinquena edició de la campanya i també la cinquena vegada que Terrassa hi participa. Any rere any, més terrassencs i terrassenques no dubten a mostrar el seu compromís i solidaritat amb la causa. Aquí al davant de l'Ajuntament, doncs, hi ha una festa permanent molt, molt animada, com heu pogut comprovar, i a dins de lo que és l'Ajuntament i especialment la sala de plens i l'edifici noble, ple de donacions en cues, i jo penso que aquest any batrem rècords aquí a la ciutat. La campanya té lloc abans de Setmana Santa, ja que és un període en què baixen les reserves. Des del Banc de Sang i Teixits recorden la importància de ser constants en les donacions perquè la sang i alguns dels seus components caduquen. Encara que té una llarga caducitat, de més de 40 dies, hi ha algun component de la sang que la caducitat és molt més curta, com per exemple les plaquetes. I aleshores això fa que necessitem sang cada dia, 1.000 unitats cada dia. I aquestes campanyes dels bombers ens han ajudat a completar aquesta xifra diària. La jornada ha comptat amb actuacions musicals i activitats infantils. A més, l'alcalde Alfredo Vega ha participat en un simulacre de rescat en alçada amb els bombers de Terrassa.